Bona tarda. Hola. Em dic Blai, vinc a presentar-me al càsting de El Naranjo. Va participar una miqueta, perquè no deixo m'agrada. Agafa el micro i parlarem millor. Així me dius que te dius Blai, no? Sí. Tens algun tipus d'apodo o no et criden els amics o alguna cosa? No, però a vegades m'han cridat Tofu. Tofu. També això? De fumar massa porro a l'estiu i mira, me xandeo i això, pues... Troballetes allò dels amics, no? Sí, a l'estiu pues sempre vacacions i això, pues sempre va bé fer amics i amistats i festa. Alguna Estem amiga. de vacacions i val la pena disfrutar. D'on ets? De quina localitat? De quin posta? De quin posta? Ja entrant una mica a lo que és la primera part de l'Hijo del Naranjo, què opines tu d'esta primera entrega? Home, pues que va molt bona entrega. M'agrada molt bastant per ser la primera i pocs recursos que hi havia. I va estar molt bé, molt divertida, molt atractiva de veure. La veritat és que agrada bastant a la gent, vull dir, ens ho han posat una miqueta bastant bé. Quina part és el que et va agradar més de l'Hijo del Naranjo? Bueno, quin tros? La que hi tenen la cama, la noia aquella que està en terra i si veu allò mig cama real, aquí li tenen la pedra, i això és molt bo. Està ben tornat, no? Sí. Què creus de la productora Cutefacto? T'agradaria formar part de tota la gent que hi ha involucrada en aquesta productora? Claro. Les persones? A mi, a part, les coneixo una miqueta d'amistat i bé, doncs... Coneixes el nostre director, no? Sí. Daniel Espuny. Sí, s'ha de treballar junts. Ja ho han comentat a tots els demés que hem entrevistat, molt bon rotllo com a amic, com a persona, però a l'hora de treballar com a director és una mica més agressiu, no? Vull dir, mana molt. És normal que sigui agressiu, que vol fer-ho bé, ja que et fiques i tens un gasto que fiques tu, encara que s'ho diga bé, claro. Estàs... que si t'han de pegar un purillo o algo s'accepta, no? També, claro. Està bé. Fa que falta. Què t'ha impulsat a vindre a aquest càsting? No res, pues que tot això d'actuar i fer coses d'actuació i de personatges i això, pues, sempre m'ha llamat, sempre... A mi m'han dit una mica, per detrás de les orelles, que tu vols fer una mica el paper que ningú vol fer, no? Que et diguessin que és el paper de policia. Sí, claro. T'agradaria fer de policia, exactament de què? De policia, sí, pot ser. Guàrdia Guàrdia civil, que tinc recursos i tinc la roba i tinc tot el material per poder fer-ho. I sense cap gasto de... de material. De material caldria gastar diners per vestuari. M'han dit que saps algunes de les cançons de la Guàrdia Civil. Jo? Sí, m'han dit de les veus... Defensa que vas equivocat, perquè no em fico en els cantis, perquè són massa... no soc ni... no em fico perquè... Això és massa en política i massa a Espanya, a Catalunya i no... Però te saps alguna, no? No. En realitat no me'n sé cap, Algun tros? No pot. No... tingut tot. Quin paper és el que t'agradaria fer més de tu la Guàrdia Civil, no? Sí. El que fa que falta, a veure. Podem fer el que em demani que... El director, a veure si pot fer més papers. El que fa que falta. Bueno, el teu preferit és el Guàrdia Civil, Sí, si fa falta de botanero, de... qualsevol cosa. Ja ho mirarem molt. Quines qualitats tens com a actor? Quines qualitats m'ho podries dir? Pues que... feu bastant sèrio i ara que em fico sèrio per la gent de fora, se veu graciós, saps? És l'humor i això també va relacionat amb l'humor i en la sang i tot això. Així de prop te pareixes una mica al nòvio del Zapataki. Sí o no? A Bloody Gay, com li diuen? Andy Bloody, te pareixes una mica. Home, a ti me diu que me pareixo a lo de Scooby-Doo. Scooby-Doo. Al tío de Scooby-Doo. Jo... Siempre en los botes, en los llac i la barbeta sempre m'ho han dit. Sí, està a toque això, que te dic això. Home, pues, no m'afecta tampoc, sé que m'ho diuen de bona fe, bon rotllo. Fer la brometa. Pues he dit jo, no està molt bona, tindrà el Zapataki. Bueno, tornem una mica a lo que és el càsting. Blai,
sabries arribar a posar una escena d'allò una mica tendra, sense tindre ganes, allò que succeïa dins? No ho he provat mai, però es podria intentar. Suposo que no serà molt difícil. Hasta on series capaç d'arribar a aconseguir este paper? No fa que falta, no cal arribar hasta la violència ni matar ningú, però ni putejar ningú per arribar. Perquè totes les ganes del món i tota la bona voluntat i en ganes. Si podries combinar els horaris de faena, horaris i... Tranquil, que ara mateix estic a part. Fent l'empresa gran. Fes algun tipus d'esport o practiques alguna cosa? En teoria sí, he fet balonmano, sempre tinc el hobby del balonmano, però ahí estem. Bueno, temps per gravar, que te factor sempre el tindrem, no? Sí, home. A veure, et costaria fer algun tipus d'escena sense roba? Una mica així... Que va. Me trobo que no he ficat mai davant de la càmera, però no soc gens vergonyós, a veure, gens vergonyós també. Home, t'ha una mica d'estar així parlant-ho a fer-ho, vale? Vull dir, a part que t'està mirant varia gent i vull dir... És bona la situació, I no parlessin de sexe, com ho portaries tu del sexe? Realment, això m'ho agrada, però és el sexe, no? Però estem parlant de les càmeres, Sí. No? Vull dir, ho tiraries davant o una esceneta, no seria sexe, seria això una mica eròtic. Però se pot fer, no? Va. Doncs bueno, ara ja per acabar, si tu vols dir alguna cosa a la càmera saludant algú o promocionant-te tu una mica. Vinga, no, més que res donar les gràcies si entro a fer el paper de policia o el que fa que falta i no res, donar records a la gent i a la gent que m'ha animat, el club de la clínica, donar records per ells, se'n riuran un rato de tot això. I no, i ja està, i gràcies per estar aquí i donar-me la oportunitat. I a disfrutar i xalar, que és el més important que farem, no? Sí, home, ja ens ho passem de cine. Cal dir que ja estem gravant algun tros de la segona part de Hijo de Naranjo i d'aquí poc ho podreu veure vosaltres mateixos aquí a la nostra pàgina web.